la implementació de tecnologia al món educatiu és un entorn molt, molt complex, en el sentit que té moltes facetes i és algo complicat i complex. Les coses que crec que s'han de tenir en compte, almenys per la meva experiència, és que funcionen molt bé aquelles activitats que permeten destripar la tecnologia, entrar en les entranyes, veure què hi ha, obrir les caixes negres del software, de l'hardware, de com estan fets els objectes i sempre enfocar les activitats com fossin indagacions, investigacions, perquè puguin generar aprenentatges més complexes i atractius, i que les persones que participen puguin configurar el seu propi aprenentatge i generar artefactes, sistemes, objectes que siguin rellevants i significatius per ells i elles. La tecnologia ens fa molta por perquè sempre pensem que hem de tenir tot el coneixement per poder transferir-ho, però aquest coneixement és tan gran que ningú té tot el coneixement, així que és important anar fent, construir coses i de pas aprendre les coses que necessitem per construir el que volem, sigui provar, apuntar-se a tallers, anar a centres cívics, anar als ateneus de fabricació digital, als espais TIC públics que hi ha, mirar internet, mirar tutorials, hi ha un munt de coses que es poden aplicar. Com a educadors ens hem d'educar a entendre el món de la complexitat tecnològica, i entendre la complexitat tecnològica es fa, jo crec, treballant amb tecnologia. Abans treballàvem en un món de números i de paraules, i ara tenim més complexitat i és fonamental que l'educació prepari les noves generacions i les persones a lidiar, a saber què estan fent i com estan fetes les coses i què podem fer amb ella. Si no, seria com una altra vegada estar en un món on no saps llegir, no? No sabem llegir la tecnologia.